Llavors ara tindrem el plaer d'escoltar la ponència d'aquests dos professors parlant del vincle entre la fe i l'art. Moltes gràcies per venir a tots. Amic Jaume, mossèn Jaume, doctor Aimar, moltes felicitats. Em permeto, ja que tinc l'honor de tenir la paraula, doncs suposo que de transmetre el que és el sentiment general en aquest refetor, auditori i sala. Felicitats, estem aquí per acompanyar-te en la celebració amb el jubileu dels teus 65 anys i doncs això és un motiu festiu, és un motiu alegre i és un motiu precisament per mirar enrere, però també mirar endavant, és a dir, aquest camí que ve i va, que ve d'alguna banda i porta a alguna altra banda. Al llarg d'aquest camí doncs ens hem anat trobat amb gent, d'alguna manera avui estem aquí, una colla d'amics i a mi el Jaume em va fer l'honor i la satisfacció i l'alegria i la prova d'amistat i de confiança de demanar-me que compartís amb ell aquesta estrada per precisament encetar un diàleg al voltant d'un tema que en realitat és infinit, que és el tema de l'art i la fe, o la fe i l'art, perquè es pot mirar des de les dues bandes, i que sobretot és un tema que ens parlarà d'això, de dos camins, el camí de l'art i el camí de la fe, de dues formes, de dues vies de coneixement que es van creuant i entrecreuant. Parlem, doncs, de camins, parlem d'amistat, parlem de bellesa, parlem de joia. I, en certa forma, doncs això, parlant d'art i fe, parlem també de totes aquestes coses i sembla que és el tema i el motiu adient. Per tant, agrair, en primer lloc, a l'amic Jaume la seva invitació, expressar públicament que em sento molt honorat de poder-ho fer, saludar a totes les persones presents, doncs, ens coneguem o no ens coneguem, doncs per l'acompanyament i, evidentment, doncs, tal com ho hem preparat amb el Jaume, ho hem preparat lleugerament, vull dir que no estem fent pas cap escenificació de res, sinó que, en certa forma, ens hem parlat del que voldríem fer i, bàsicament, el que volem és que sigui un diàleg fluid de dues persones que es coneixen, que tenen, diguem-ne, allò, afinitats, que han treballat en el camp comú de la història de l'art, i el Jaume ha fet èmfasi en el tema de la fe, jo he treballat en l'àmbit de la docència i que a partir d'aquí és possible entaular aquest diàleg que d'alguna manera pot servir d'això, de celebració a la vegada, diguem-ne, seriosa i consistent, però també de celebració festiva perquè volem que el diàleg sigui festiu. Això no és una sessió acadèmica, això és un diàleg. Aleshores, a partir d'aquí, bé, i estant en un refetor, també seria pretensiós de creure que estem en un diàleg platònic. Tampoc és un diàleg platònic, diguem-ne, de banquet. Estem parlant d'un diàleg d'amics en una sala on s'han trobat una colla d'amics. El tema, art i fe, fe en l'art. Per què? Doncs perquè, efectivament, hi ha una relació entre l'art i la fe, però també hi ha una existència de l'art independentment de la fe, o a part de la fe, o com un camí separat del camí de la fe. I aleshores, doncs bé, sembla interessant, a partir d'aquí, i parlant amb en Jaume, realment hem anat parlant d'aquestes coses, hem anat trobant que realment hi ha coses que hi ha camps que es poden, és a dir, hi ha punts de trobada i és això, intel·lectualment estimulant i a la vegada pot ser també això, sorprenent. Potser per començar, hi ha un aspecte que quan jo parlaré més des de la meva vessant d'historiador de l'art i en l'àmbit de la museologia que he treballat, hi ha un aspecte que sí que em sembla interessant entre aquestes relacions d'art i fe com a punt de partida, que és precisament
si teniu present la història de l'art occidental, hi ha un fet que penso que s'ha de posar de relleu. I és el gran cicle de la història de l'art occidental, que comença possiblement amb el romànic i porta, si voleu, fins al present, però té un punt d'inflexió també en el barroc, és un cicle de llibertat creadora, de gran capacitat d'invenció, de gran capacitat d'emoció a través de l'art. I això és possible perquè, des del punt de vista de la fe, en un moment determinat, quan s'ha produït la crisi del món clàssic i de l'antiguitat clàssica, bàsicament el món al voltant del Mediterrani ha quedat dividit en tres grans àrees culturals, religioses. L'islam, al nord d'Àfrica, que desconfia de les imatges i que més aviat tendeix no a prohibir expressament, però en tot cas a mantenir apartades les imatges, mantenir-la, a refusar l'ús de les imatges. El món del cristianisme oriental, el món bizantí, accepta l'ús de les imatges a partir del Concili de Nicea, però ho fa amb una gran prevenció respecte de les imatges i sotmetent-les a una estricta codificació, la icona. En canvi, a l'art occidental, al món occidental, el cristianisme romà, adopta una actitud respecte a les imatges, molt rica en matisos. És a dir, les imatges poden ser un instrument al servei de la pedagogia de la fe. I per tant, i això és el que permet, a la llarga, a partir d'aquest concepte, imatges al servei de la pedagogia de la fe, això és el que permetrà que els artistes puguin desenvolupar d'una manera més lliure la seva creativitat, la seva capacitat d'invenció i, en definitiva, un desenvolupament extraordinari de les arts figuratives i de les arts constructives, que és, sens dubte, un dels senyals de la cultura occidental, de la nostra cultura i del nostre món. Aquest art creatiu, inventiu, excel·lent, etcètera. I això penso que és un primer aspecte prou interessant, en el qual té molt a veure, i aquí és on la paraula de mossèn Jaume ens pot il·luminar, que és, per exemple, el factor gairebé decisiu és el dels camins de la peregrinació. És a dir, quan, a partir, en el romànic, en el context artístic i cultural del que anomenem període romànic, les vies de peregrinació fan la seva expansió, diguem-ne que és precisament l'ús, és en aquest context que es comença a desenvolupar l'escultura monumental que s'havia perdut. Pràcticament la pràctica de l'escultura monumental s'havia perdut des de l'antiguitat clàssica. Es comença a recuperar en les portades de les esglésies l'ús de l'escultura monumental amb una finalitat pedagògica. I és a través de les portades i de l'evolució de les portades que, per exemple, el món de l'escultura començarà a evolucionar fins a aparèixer l'estàtua, etcètera. És a dir, els camins de peregrinació són un element fonamental per exercitar aquesta idea de l'art al servei de la pedagogia de la fe i són el gran punt d'arrencada d'aquest desenvolupament extraordinari de l'art occidental. I a partir d'aquí, doncs, em sembla que hi ha camins de peregrinació, estàvem dient, camins de l'art i de la fe, i aquí jo em sembla que ja hem plantejat el tema, però a partir d'aquí el que ens pot il·lustrar és la paraula del doctor Aymar. Gràcies, doctor Bracons. És un camí, no? Quina cosa més curta de dir, quina cosa més llarga de seguir, que deia Segarra, no? El camí. Doncs a mi em fa goig parlar del camí perquè aquest monestir, com la mateixa cartoixa de Montalegre, segons diuen Fontana i Bacci, que són tractadistes dels camins, deien que aquí, a la cartoixa, els pelegrins a Sant Jaume de Compostel·la eren ben rebuts.
O sigui, aquest monestir formava part d'una xarxa de camins que s'ha desdibuixat molt, però que era real, que anaven cap a Sant Jaume de Compostel·la. O sigui, els camins de Santiago no començaven a Montserrat. Per aquí mateix, a Frec, aquest tros que heu recorregut, aquest últim tros, és una part del sender de gran recorregut que va de Portbou fins a Ulldecona, el GR92. I aleshores això coincideix amb el camí de Santiago, amb el camí de Sant Jaume. Bé, jo em preguntava com és que hi hagi avui tants que facin aquests camins, no? Tants pelegrins, creients i no creients, que recorrin els camins cap a Compostel·la, sigui la Via de la Plata, sigui la Via del Nord, el camí antic. Com és possible? Perquè penso que el camí és un àmbit de llibertat, és un àmbit de llibertat. La gent es marca el seu horari, es marca el seu ritme, van lleugers d'equipatge, i si no hi van, acaben anant lleugers d'equipatge. I aleshores és una cosa meravellosa com al voltant del camí es van teixint llegendes, i es van creant monuments pensant en els caminants, com parlava ell, el doctor Bracons, de les escultures, és a dir, l'arribar al Pòrtic de la Glòria, que està recentment restaurat, és una meravella. O sigui, la gent els devia semblar que entraven al cel quan entraven al Pòrtic de la Glòria, perquè la catedral de Santiago de Compostel·la no tenia portes de fusta, estava oberta de dia i de nit, I aleshores arribaven al Pòrtic de la Glòria, els rebia Sant Jaume al mig de la columna, els rebia no Jesús, no Maria, sinó un Sant Jaume, l'apòstol, i aleshores totes aquelles figures policromades que eren realment com l'arc de triomf del cristianisme, amb els ancians de l'Apocalipsi, amb els apòstols, amb aquell somriure tan especial del profeta David, que és un dels somriures més famosos de l'edat mitjana, que diu que s'estava mirant a la reina de Saba, que tenia un bust molt desenvolupat i que per això després la van llimar una mica perquè estava rient del bust tan espectacular d'aquella dona. Amb el Santo dos Croques, que la gent s'hi donava com... O sigui, quina meravella arribar a la catedral de Santiago. Llavors, s'ha insistit molt en un tema que a classe en parlaven, que era la Bíblia dels illetrats, la Bíblia dels illetrats. És a dir, com que la gent no sabia ni llegir ni escriure, doncs les imatges els parlaven. Això, fins a cert punt, és veritat, perquè molta gent illetrada no entenien tampoc el missatge de les imatges. No ho entenien alguns clergues cultes, algunes persones, però la majoria de gent no entenien els símbols moltes vegades. Però sí que intuïen que hi havia un misteri en aquestes imatges, I llavors les contemplaven amb admiració i amb sorpresa. O sigui, que bonic recórrer avui els camins i aquest pelegrinatge a Santiago que molts fan com una gran experiència de llibertat i de veure la llibertat creativa dels artistes. Moltes gràcies. Camins, llibertat, art i fe, i dèiem fe en l'art. Parlàvem fa un moment d'aquest gran cicle de l'art occidental que, gràcies a entendre que les imatges poden estar al servei de la pedagogia de la fe, diguem-ne, té tot aquest gran desenvolupament, si més no, entre el món del romànic i el món del barroc, el món de la contrarreforma. En el context de la cultura de la il·lustració, al final del segle XVIII, i el desenvolupament de la societat industrial, la cultura burgesa del segle XIX, el món de l'art, diguem-ne, fa un tomb, fa un gir. L'ús preferent de l'art en l'àmbit, diguem-ne, religiós, deixa de ser preferent. Bernini, encara, segle XVII, és un escultor que treballa al Vaticà. Canova, també és ja a finals del XVIII i començament del XIX, sí, és el conservador de les antiguitats del Vaticà, però hi fa tombes dels papes, però ja no és com Bernini. Diguem-ne, Canova ordena les antiguitats clàssiques del Vaticà i Canova treballa ja per prínceps i mecenes, diguem-ne, més enllà de l'entorn eclesiàstic. Què ha passat? Doncs simplement ha passat
que ha aparegut, gairebé podríem dir-ne així, la religió de l'art, o, en certa forma, la devoció per l'art. L'art s'ha convertit per ell mateix en un camp amb els seus propis creients, els seus propis oficiants i el seu propi públic fidel. I el gran escenari d'això són, sens dubte, els museus, que són el gran aparador, el gran escenari de posada en escena de la creació artística. Sí, diguem-ne, la pedagogia de la fe situa el gran escenari de la creació artística en l'àmbit eclesiàstic, la fe en l'art situa el gran aparador de la creació artística en l'àmbit dels museus. En aquest món, diguem-ne, en aquesta societat industrial, en aquesta societat de la fe en l'art, diguem-ne, que ens portarà fins a figures com un Van Gogh, que, evidentment, ve de fer de pastor protestant, o ha intentat de fer de pastor protestant, però no se n'ha sortit, però que viu l'art amb aquella passió gairebé extrema, com si fos el motor de la seva vida, l'art per l'art, és lògic que, des del punt de vista de la fe i l'art, es preguntin, diguem-ne, com poden respondre, contrapesar a l'art i la fe. En aquest sentit, podem esmentar un cas un exemple, dels molts que podríem posar i de les moltes respostes que hi podríem posar, però que sembla interessant. Què és el cas? Interessant perquè ens porta altra vegada a la paraula, al concepte de llibertat de creació. Veureu, a finals del segle XIX, Joan Llimona, que ha estat a Venècia i s'ha format al costat del seu germà, l'escultor, etc., torna a Barcelona i es troba amb l'ambient aquell de la bohèmia modernista, de la gent que han anat a París i de la gent que viuen la passió per l'art. Davant d'això es pregunta, diguem-ne, el Llimona, Joan Llimona, en aquest cas, el pintor, es pregunta, diguem-ne, té un episodi de conversió, i a partir d'un moment determinat, diguem-ne, decideix posar el seu art al servei de la fe. I ho fa amb aquella fe del convers, volent fer un art apologètic. Pinta un quadre famós que és la mort sobtada, la persona que mor sense confessar, i a més en una situació, diguem-ne, de pecat, una cosa tremenda, l'infern l'espera. Tot això s'acaba plasmant en la creació d'una associació que segueix existint, que és el Cercle Artístic de Sant Lluc. I el Cercle Artístic de Sant Lluc es planteja com a finalitat contribuir des de la creació artística a la pedagogia de la fe. Però des d'aquesta actitud inicialment, diguem-ne, de la fe del convers. Tenen la sort d'anar a trobar de conciliari, d'anar a buscar com a conciliari Torres i Bages. I demanen consell a Torres i Bages. Què podem fer? I s'esperen que Torres i Bages els digui endavant, endavant, feu. I resulta que Torres i Bages els diu, calma, els artistes, la feina dels artistes no és fer apologètica, ni és fer moral, ni és fer teologia. La feina dels artistes és cantar les belleses de la creació. Per tant, vosaltres dediqueu-vos a cantar les belleses de la creació i l'apologètica, la moral i la teologia ja la faran els doctors de l'Església. I això, aquesta reflexió, i és una reflexió, diguem, el mateix Llimona l'entoma de seguida i aquest quadre de la mort sobtada, l'esborra i pinta sobre un quadre que podeu veure al Museu d'Art de Catalunya, que és Tornant del Tros, una família que torna resant del rosari, és a dir, davant d'aquella s'ha pagat un paisatge bonic, una vocació de la tradició catalana del Torres i Bages.
En tot cas, és això, és la llibertat, és entendre l'artista el que ha de fer és expressar-se amb llibertat. I el cas del Cercle Artístic de Sant Lluc és molt interessant, perquè de Sant Lluc en surt Valllimona, però també en surten artistes que, partint d'aquesta idea de que l'artista el que ha de fer és expressar les belleses de la creació, en surt, per exemple, en Joaquim Torres García, que serà el gran apòstol de l'art abstracte a l'Amèrica del Sud. Ell explica, el Torres García, a les seves memòries, diu, escolta'm, diu, allà al Cercle de Sant Lluc, diu, venia un senyor que es deia Torres com jo, diu que ens feia uns sermons, diu una cosa, diu, molt difícil d'entendre. Però, diu, em vaig quedar amb una idea, i és que l'art havia d'expressar allò que vèiem, però sobretot sublimar això en el concepte de bellesa. I això és el que porta el Torres García precisament a explorar els camins de l'abstracció, perquè entén que la bellesa està més enllà de lo estrictament sensible. Vull dir que les paraules del Torres i Bages, que segurament sí, si tu llegeixes els seus discursos dels artistes de Sant Lluc, són d'una densitat tremenda, del verb artístic, de l'infinit i del límit en l'art, és una cosa molt densa. Però, diguem-ne, aquesta densitat va tenir aquest factor, precisament, bàsicament de dir-los als artistes, diguem-ne, vosaltres, la vostra missió no és fer moral, la vostra missió és expressar-vos amb llibertat i expressar la bellesa de la creació. I això té un efecte transcendent, perquè finalment de Sant Lluc en surt, repeteixo, en surt el Llimona, en surt el Torres García, en surt el Gaudí, que passa també més epiròsicament, però passa pel Cercle de Sant Lluc, i en surt, al cap i a la fi, la gran renovació de l'art litúrgic a Catalunya a la segona meitat del segle XX. És a dir, les pintures del Cert a la Catedral de Vic, que són una de les grans mostres d'art religiós contemporani, i repeteixo, potser no en som prou conscients, però des del punt de vista d'art religiós del segle XX, les pintures del Cert a la Catedral de Vic són una cosa extraordinària, perquè el Cert és un dels grans pintors del segle XX. I, diguem-ne, podrem discutir si aquelles pintures tenen el caràcter idoni per la Catedral de Vic, però des del punt de vista estrictament artístic, allò és una peça absolutament única. Però és que, per exemple, també Montserrat, diguem-ne, tant la decoració interior de la basílica, amb les pintures del presbiteri, Alexandre Riquer, Dionís Bageres, com el Rosari Monumental del Josep Llimona, bàsicament amb el Josep Llimona i altres escultors de l'entorn, és a dir, el Cercle Artístic de Sant Lluc és el gran renovador, o del Cercle Artístic de Sant Lluc en surt la gran renovació de l'art litúrgic a Catalunya, i després aquesta primera generació de Sant Lluc recull l'herència als amics de l'art litúrgic ja en els anys 20, quan s'han fet els congressos d'art litúrgic, diguem-ne, els congressos de litúrgia, i llavors, diguem-ne, recullen el testimoni i també són, en definitiva, aquest grup dels anys 20 que lidera mossèn Trens, dels amics de l'art litúrgic, és gairebé allò que gairebé dura fins a la postguerra, quan es produeixen les reconstruccions d'esglésies després de la postguerra, segueixen tenint ja un fil conductor. Vull dir amb això que des de també la llibertat, des de la paraula sàvia del doctor Torres i Bages dient als artistes, sigueu lliures per crear, creeu segons la vostra intuïció i tingueu en tot cas com a referent la bellesa en un sentit ampli. Novament, la llibertat de creació és el que porta a la creació. I em sembla que el Jaume coneix molt bé aquest món i aquests contextos. No tant, perquè els lluquets els coneix el doctor Bracons, el del Cercle Artístic Sant Lluc, però jo sí que admiro del doctor Torres i Bages, que era un home molt tradicionalista, molt de la tradició catalana, doncs com va saber respectar i potenciar els artistes, perquè, esclar, li havien fet un àlbum d'homenatge i cert no hi havia pogut participar. I aleshores el van a veure per oferir-li de pintar alguna capella del seu bisbat i el bisbe Torres li va dir: alguna capella, diu, la catedral és tota blanca, baixa, mira-te-la i pinta el que vulguis. I va pintar la catedral de Vic 3 vegades. 3 vegades. La primera no va anar massa bé. La segona la van cremar quan la guerra i la tercera ja la va dirigir en la postguerra, quan ja era molt ancià. El pare Joan Baptista Bertran, jesuïta, recordava l'escena del Cert plorant entre les ruïnes de la catedral que li havien cremat 3 vegades. Però el bisbe Torres
respectava la llibertat de l'artista, acompanyava l'artista perquè ell anava a dinar amb en Llimona, per exemple, cada setmana. O sigui, feia de conciliari, estava a prop dels artistes. I jo crec que això és molt interessant. Crec que Miró també va tenir relació amb el Cercle Artístic Sant Lluc. I un home com Miró, que sort que el Sirici ens va fer allò de Miró llegit, perquè se'ns escapa molt, Miró, quan li preguntaven d'on li venia aquesta creativitat, aquesta inspiració, ell deia, m'ho diuen, deia Miró, com si fossin coses revelades. M'ho diuen, deia. Per tant, el bisbe Torres és una figura molt a tenir present en aquest sentit de llibertat. Llavors, a mi un tema que m'ha interessat molt és conèixer els conciliaris dels artistes, no? Que, bé, doncs, el conciliari podia donar-li una pauta, podia acompanyar-lo, però que bonic això, no? Heu de cantar les belleses de la creació, no heu de fer moral. I, de fet, els lluquets van sortir pel tema del nu, al principi, però després ja el tema del nu ja no hi van donar més importància i van considerar que tot és creació de Déu, no? I, per tant, pintaven nu també. I després ha citat el doctor Trens. El doctor Trens va ser el conciliari que el va succeir, que és un dels capellans més cultes que hem tingut, el doctor Trens. El doctor Trens que formava una trinitat amb el doctor Carreras i amb el doctor Higini Anglès, eren 3 capellans cultes. Deien que el doctor Trens es feia les sotanes a Londres, i quan havia d'anar al Liceu es vestia d'esmòquin, no? Era un capellà molt culte. Doncs el doctor Trens també com va apostar pels artistes, d'aquell retrat cèlebre pintat per l'Olga Sakharov, no? Era un gentleman, però que potenciava el món de les arts, les col·leccions, no? Esplèndid en aquest sentit, no? Llavors, esclar, el doctor Trens també era valent, perquè quan després de la guerra van restaurar la capella del seminari, ell, que tenia la càtedra d'art, va criticar la restauració que havien fet. Va venir a dir que era un kitsch, que era un pitafi, allò. I l'administrador apostòlic que hi havia, el que feia el paper de bisbe, el va expulsar de la càtedra d'art per haver criticat la reforma de la capella. I aleshores, esclar, anys després el doctor Jovany va dir que aquest home l'hem de rescatar i l'hem de fer canonge de la catedral, almenys per salvar una mica el seu prestigi. I aleshores va enviar el doctor Serrallac, que va ser un gran admirador de Subirachs, el doctor Lluís Serrallac, un home molt artista també, un capellà també anglès, molt elegant, i el doctor Martí Bonet, que a aquesta hora li estan fent un homenatge, precisament, el doctor Josep Maria Martí Bonet, els va enviar a veure el doctor Trens per dir-li que el feia canonge de la catedral si acceptava. I el doctor Trens va dir, doneu-li moltes gràcies al doctor Jovany, però amb lo gras que estic, vestit de vermell semblaria un tomàquet. Per tant, va refusar la canongia de la catedral. Un altre capellà interessant, com tants hi ha hagut que han dialogat amb la cultura del seu temps. Però jo crec que l'important és això, com el mateix Joan Maragall deia, no és que la tramuntana sigui un signe de l'omnipotència de Déu, és que la tramuntana en si mateixa, l'huracà, és bell, té bellesa en ell mateix, no? I si aquesta bellesa et fa elevar l'esperit i et porta a Déu, millor, però tu has de lloar la bellesa d'aquell agent atmosfèric. Bé, seguim. Hem parlat de camins, de llibertat, de la creació, de la bellesa, i ha sortit també, hem parlat d'art i fe, hem parlat de fe amb l'art, i ha sortit el concepte, que és introduït, de la Bíblia dels illetrats, de l'art, diguem-ne, hem parlat de l'art al servei de la pedagogia de la fe, i això, de l'ús de les formes artístiques, hipotèticament, com de les imatges, com a Bíblia dels illetrats. Certament és un tema discutit, però és un tema que té també una projecció de present. Mireu, ens trobem en una projecció de present i en aquest cas més en l'àmbit, podríem dir-ne, dels museus i de la museologia, que estrictament de la història de l'art. És un camp connectat, però és un camp diferent. I ens trobem que en l'àmbit dels museus i en l'àmbit de la museologia és un tema de debat, diguem-ne, l'articulació de relats al voltant de les peces, de com construir, de com fer que la visita al museu t'expliqui alguna cosa que no sigui només veure una sèrie de peces individuals. I això és un debat també interessant,
perquè, és a dir, com pots extreure de la visió d'una sèrie de peces individuals, unes més boniques, unes t'atrauran més, unes t'atrauran menys, no? Com extreure una visió de conjunt? Llavors, al final, sempre lo interessant és que les peces siguin polisèmiques, que se'n pugui extreure llenguatges diversos. I per què dic tot això? Dic perquè, evidentment, és un tema de debat en els museus eclesiàstics, en els museus que depenen de l'Església, en els museus que preferentment tenen art religiós com a contingut, és un tema clarament de debat si aquests museus han de ser instruments de la pedagogia de la fe, entesa en un sentit, diguem-ne, catequètic. I aquí sí que hi ha un tema, jo penso que, bé, aquesta és una opció que ens hi trobem, però penso que és interessant aquí fixar-se en el Vaticà, la gran referència. Museus vaticans. El Museu Vaticà, suposo que més o menys tothom hi deu haver estat, no? Museu Vaticà, Vaticà, Sant Pere de Roma. Doncs resulta que allò no és pas un museu catequètic, no és pas un museu catequètic que t'expliqui moltes coses. Només amb les estances vaticanes es podria fer molta teologia i et podrien explicar molta teologia. I, evidentment, si et mires les llunetes de les estances vaticanes, el debat entre la fe i la raó, l'Oxig Novinces, podries fer allà moltíssima teologia, però no. La visita a les estances vaticanes és la celebració de la bellesa. I ja no diguem la Capella Sistina. La Capella Sistina, evidentment, és una obra excel·lent, meravellosa, extraordinària, però la Capella Sistina, bàsicament, quan la visites, vas a veure a l'obra. Després et trobes, suposo que és la sensació que haurà tingut molta gent, comentàvem, la Capella Sistina és com una estació de metro o com una estació de tren, un xivarri, una multitud, i quan ho veus allà dius, home, en foto es veu millor. Ara, ja has d'haver estat, ja ho has d'haver vist, etc. Dic tot això perquè, és a dir, si hem d'agafar, si el Vaticà és l'exemple a seguir i els museus vaticans són l'exemple a seguir, la primera observació que podem fer és que els museus vaticà, diguem-ne, no orienten precisament la visita cap a la pedagogia de la fe en un sentit catequètic, sinó cap a la celebració de la bellesa. Novament, la llibertat de la persona davant de l'obra d'art per poder-ne gaudir de la manera que, diguem-ne, la seva pròpia fe i el seu propi context cultural li digui. Perquè no oblidem que el Vaticà el visita gent de totes les cultures, gent de tots els confins del món i gent de totes les creences imaginables. Des d'aquest punt de vista, precisament aquest respecte a la llibertat del visitant de, diguem-ne, presentar-li bàsicament unes obres d'art que són des de la culminació, podríem dir-ne gairebé, de l'art occidental i de la creació artística occidental, presentar-la des d'un punt de vista simplement com una obra bella. El Vaticà, és això, el Vaticà, no un museu qualsevol, el Vaticà. Presentar aquestes obres d'art de primeríssima, realment això, com una celebració de la bellesa, penso que és una lliçó molt interessant. I no només això, és a dir, en primer lloc, entendre també que la funció de l'art és la funció catequètica, però aquesta funció es pot exercir de moltes maneres. Quan els entorns dels lloquets entenen, diguem-ne, que no cal fer apologètica per, diguem-ne, posar l'art també al servei de la celebració de la bellesa, perquè finalment, diguem-ne, Déu és la veritat i la bellesa, doncs, escolta'm, també, des d'aquest punt de vista, s'hi pot contribuir. I en aquest sentit és una lliçó interessant. I és també una lliçó, i penso, i en aquest sentit una lliçó molt contemporània, entendre que el Museu Vaticà no és només el Museu de les Estances Vaticanes i el Museu del Miquel Àngel i del Rafael, és també el Museu de l'Escultura Clàssica, és el Museu de l'August de Primaporta, és el Museu del Laocoon, és el Museu del Tors del Belvedere, i de tot el cortiler del Belvedere i totes les escultures que hi ha per allà.
no? És el museu, de fet no és un museu, el Vaticà ja diuen són diversos museus vaticans, el Pio Clementino, el Chiaramontano, etc. Però és igual, parlem ara de museu perquè quan ho visites un museu i ja està, i treus una entrada per un sol museu. Dic això perquè hi ha un altre aspecte que penso que és molt interessant, que és el diàleg de cultures, present i passat. Entendre el cristianisme no com un fet aïllat en el món, sinó com un fet inscrit en tota una tradició històrica que finalment entronca amb la tradició del món clàssic. Evidentment, ni cultural, religiosament ni, però sí, Roma és la ciutat. I entendre, doncs, per tant, que des d'una tradició cultural, la Capella Sistina i les estances del Rafael són, en certa forma, continuació o reposen en molt bona part sobre aquesta tradició clàssica recollida en el Cortile del Belvedere, doncs és una mostra també de saviesa molt interessant. És a dir, no recloure un museu, torno a insistir, el Vaticà, és que no estem parlant de qualsevol museu, del Vaticà. Aquest aspecte de diàleg de cultures em sembla una lliçó extraordinària del sentit que pot tenir l'art, la relació entre fe i art en el món contemporani, en un món, diguem-ne, de cultures diverses, de creences diverses, en un món globalitzat, diguem-ho així, no? Plantejar també que l'art cristià té una posició en el món com a continuació d'unes cultures i com a referent d'un món cultural, em sembla que és una posició també interessant. I en definitiva és això, donar llibertat a les persones per celebrar la bellesa, per admirar la bellesa, més enllà de pretendre alliçonar-les fent moral o fent apologètica, com volien fer els artistes de Sant Lluc, o fent, fins i tot, estrictament catequesi. Aquest seria un altre nivell que vindria una mica més endavant. Però, repeteixo, novament, penso que la clau és la llibertat, deixar-te lliure perquè tu puguis expressar-te, et sentiràs molt més còmode com això. Bé, i aquí també, novament, tenim... A mi em sorprenia, als museus vaticans, que la gent corrés tant, anés tan de pressa, no? I la gent passa pel Cortile de Belvedere i passa per la sala dels mapes i passa per les estances de Rafael. I l'objectiu és anar a veure la Sixtina. Tothom a la Sixtina. I arribes a la Sixtina i la Sixtina és un guirigall, això que dèiem, una estació de metro. Allà tothom, els ugiers van dient silenci, sisplau, silenci, perquè la gent entra allà i els sembla un somni. És el que atrau, no? Jo penso que tothom té el seu sentit de bellesa, que és el que dialoga amb les obres d'art, no? I allà, a la Sixtina, doncs, la gent també veiem una cosa que ens depassa. Pensem que l'últim llibre que va escriure Joan Pau II és el Tríptic romà, que és un llibret petit de poesia, inspirat en els frescos de la Capella Sixtina. Un llibre de poesia molt senzill del papa inspirant-se en això. De la mateixa manera que Miquel Àngel, s'inspira en Dante Alighieri, s'inspira en el judici de Dante. I esclar, llavors ens fan veure com el Crist jutge, que és el Crist que hi ha presidint el judici final, que és el que fa el gest, diu, aneu-vos emmaleïts al foc etern, aquella cara del Crist és la mateixa cara de l'Apolo de Belvedere. O sigui, aquest diàleg el va fer Miquel Àngel ja amb el món clàssic. I alguns han dit que fins i tot el judici final és el judici que fa el paganisme en el cristianisme corrupte d'aquella època. O sigui que Miquel Àngel va tenir una intenció fortíssima. I és en allà on es cuinen els papes. Es cuinen allà, a la Capella Sixtina. Per tant, la gent li fa una impressió... Però cadascú s'emporta la seva síntesi personal. Potser si t'acompanyen, millor, però que et deixin una estona sol i que tu dialoguis amb aquelles figures interiorment. Jo crec que això és molt interessant. D'altra banda, no hem d'oblidar que els museus vaticans és la principal font d'ingressos del Vaticà. Per tant, quants més visitants, millor. Perquè, clar, jo pensava, podíem fer unes visites ordenades, la gent arribar a la Capella Sixtina, seure, que hi hagués un muntatge de llum i so, que segons les hores... Es podria fer això, fos en francès, en anglès, en japonès, que s'expliqués
com és que el Daniel de Volterra li diuen il braguetone perquè es va dedicar a tapar els genitals dels nusos i aquell que se salva agafant-se amb un rosari que després resulta que és un rosari islàmic, aquells detalls que hi ha a la barca de l'Ocon, el mestre de cerimònies. Ja sabeu aquella anècdota del Baixo de Sassena, que era el mestre de cerimònies vaticà, que com que va criticar els nusos, Miquel Àngel el va pintar en l'infern amb unes orelles de burro i amb una serp que li està mossegant el cos, les parts més delicades del cos. I quan ell es va anar a queixar al papa, és una anècdota famosa, el papa li va dir, però on t'ha posat? Diu, a l'infern, santedat. Diu, doncs, noi, no hi puc fer res. Si et hagués posat al purgatori, encara hagués pogut pregar per la salvació de la teva ànima, però si t'ha posat a l'infern, no t'hi puc treure, no? Bé, és aquella anècdota del Baixo de Sassena. Vull dir, a mi m'agrada aquest concepte del doctor Bracons de dir, no racionalitzem tant l'art, sinó que fiem-nos de la llibertat de les persones per anar a trobar allò que dialoga amb la seva sensibilitat. Naturalment que s'ha d'educar la sensibilitat, però tothom té un sentit de bellesa. Tots tenim aquí un sentit de bellesa molt acusat. El que passa que l'hem posat més o menys en pràctica. I llavors, quan veiem una obra d'art, es produeix l'experiència estètica perquè hi dialoguem amb els nostres referents personals i amb la nostra experiència viscuda i amb la nostra creativitat, perquè tots som artistes, en potència o en acte. Anem seguint el camí. Tot això ens porta encara a un altre tema que penso que també és interessant de poder lligar. Hem parlat d'art i fe, de fe en l'art, i hem esmentat abans els museus com a escenaris, com a temples de l'art i de la fe en l'art. Ara, diguem-ne, ja hem parlat de les obres mestres de la tradició occidental, Vaticà, les estances, la Capella Sistina. Però també és interessant fer esment de l'art contemporani i de la contemporaneitat. L'art contemporani és prou interessant perquè ens planteja la idea de misteri més que l'art, és a dir, un art que no és explícit, un art que parla molt a través del símbol, que parla a través de la buidor, parla més a través del buit que a través del ple, que parla a través de lo immaterial, moltes vegades és la llum, el concepte d'espai, aquelles instal·lacions que són una llum, un focus, una ombra, tot això, que creen un entorn, un espai de misteri. Tot això, l'art contemporani ens posa, en molts casos, allò, una pintura blanca, una ratlla negra, Miró, tríptic del condemnat a mort, la Fundació Miró, quadre blanc, ja hem parlat abans de Miró, quadre blanc, la superfície blanca, és una ratlla negra. És allò de l'obra aquella de la Yasmina Reza, l'Arte, no? De fet, sembla inspirada en aquell quadre del Miró. Molt bé, això és el misteri de l'art contemporani. L'art contemporani té això. El Tàpies, diguem-ne, ell, que venia del món del zen, ell defensava el famós episodi aquell del mitjó. Ell defensava que aquell mitjó que havien de col·locar, coneixeu la història del mitjó del Tàpies, aquell mitjó que havien de col·locar allà al mig de la sala oval del Palau Nacional, allò havia de ser com un temple per meditar davant de la humilitat de les coses, davant d'aquelles grans obres d'art i d'aquells absis romànics, un mitjó foradat. És a dir, també l'expressió de les coses humils engrandides. Bé, l'art contemporani ens posa davant d'aquesta dimensió del misteri, la incògnita, la reflexió i, en definitiva, activar el pensament i activar també la sensibilitat. És fàcil rebutjar-lo d'entrada amb una brometa, però realment si hi entres, l'art contemporani té substància com per provocar la reflexió. I precisament per això, perquè l'art contemporani, per ser contemplat, per ser admirat, per ser entès, requereix d'un entorn sensible especial, és a dir, una llauna de refresc de Coca-Cola rebregada posada en una sala d'un museu, ens la mirarem i direm, aquella mateixa llauna de Coca-Cola llançada al carrer al costat d'una paperera, doncs, diguem-ne, és una llauna de Coca-Cola rebregada. L'art contemporani requereix d'això, d'un entorn, perquè afavoreixi aquesta percepció sensible i afavoreixi aquesta reflexió
i aquest aspecte de meditació i de contemplació. Això, curiosament, és una tendència recent, relativament recent, en el món dels museus, que ens en donem compte com resulta que cada vegada més hi ha més artistes que han trobat que la millor manera de potenciar la percepció del seu propi art és la creació del que se n'ha dit les capelles laiques, des de que Marc Rothko fa la capella Rothko. I és una capella, diguem que bàsicament és un espai presidit per les seves pintures gairebé monòcromes, i on simplement la contemplació d'aquelles pintures, doncs això, en aquell entorn, diguem, pot desvetllar pensaments, emocions i sensacions i un estat de sensibilitat especial. El Tàpies fa el mateix quan fan la Universitat Pompeu Fabra, no volen fer una capella confessional i aleshores per fer un espai, diguem-ne, multiconfessional li encarreguen al Tàpies que creï un espai de meditació i el Tàpies col·loca allà al mig una cadira i al davant un tríptic amb una sèrie d'objectes perquè meditis davant d'ells perquè es converteixi en un espai de reflexió. Aquest concepte de la capella, el mateix Miró, també el que deia, els 3 quadres aquests que formen el tríptic del condemnat a mort, si aneu a la Fundació Miró, estan col·locats en un espai separat, relativament separat de la resta de la visita, per propiciar, en certa forma, el mateix que hi ha en aquella fotografia famosa que es veu al Miró assentat davant d'aquests 3 quadres, mirant-se'ls ell mateix. És a dir, aquesta idea de que l'art contemporani, i aquí tornem, en certa forma, als orígens, la capella. La capella com a espai d'introspecció i de trobada amb l'art, curiosament l'art contemporani ens hi està portant i ens anem trobant també com des del punt de vista de la creació contemporània molts artistes desitgen i es troben molt a gust precisament fent intervencions en capelles. Tothom coneix la capelles i la intervenció del Barceló a la catedral de Palma, però potser no és el millor exemple, perquè és una catedral, perquè és a gran escala, és a dir, és una intervenció que té aspectes interessants, que té aspectes plàsticament interessants i que té també aquest aire de misteri, aquella mena de Crist transfigurat que està només insinuat en un relleu, amb unes ombres, allò té una potència que és el mateix que veiem, per exemple, a Montserrat, la capella del Santíssim de Montserrat dels Subirachs, allò és una peça extraordinària, diguem-ne també, vull dir, aquella empremta d'aquelles 2 mans, la transfiguració expressada allà simplement a través de 3 elements, 3 recursos. Diguem, els artistes contemporanis han trobat molt això, i a Montserrat mateix la intervenció del Sean Scully a Santa Cecília, si no l'heu vista, aneu-la a veure. Potser la intervenció del Sean Scully a Santa Cecília no acaba d'omplir del tot, però és molt interessant també com incorporar diguem-ne, unes composicions de color en una església romànica li dona un sentit en l'espai, li dona això, un sentit de transcendència en l'espai prou interessant. Potser l'exemple més, no sé si el coneixeu, però penso que val la pena, jo us aconsello que feu una visita, és allà dalt al Pallars Sobirà, al poble de Saurí, per Sobresort, enfilat, dalt damunt de la Vall d'Àssua. Allà, fa uns anys, fa pocs anys, 4 o 5, el Santi Moix, un artista català que bàsicament està a Nova York i té molta projecció internacional, i que havia passat els estius allà a Saurí, va pintar la petita església de Saurí. És una petita església de muntanya, tancada, aïllada, és un lloc que fa fred, molt fred a l'hivern, llavors per tant és una església tancada i aïllada, i en canvi a dintre el Santi Moix fa el seu món de colors i de llum, és un esclat de colors, en aquella església tancada que podria ser fosca i tenebrosa, l'ha convertit en un espai de vida que d'alguna manera recull la natura de l'exterior i la porta també a l'interior de l'església i, a més, aleshores li dona aquest sentit d'ecologia, natura, de comunió amb la natura, amb la creació i amb la bellesa de la creació. I amb això, en certa forma, tornem una mica al començament i al punt de partida. És a dir, també la connexió
de la capella com a espai de contemplació, sigui religiosa, sigui estètica, però com a espai de creació d'un espai sensible, d'un lloc d'obertura de la sensibilitat, d'obertura de l'esperit, de connexió amb el món, de celebració de la bellesa, jo crec que aquestes capelles contemporànies són un bon exemple d'això, dels camins de l'art i de la fe i l'art, que són camins que es van trobant i ens van acompanyant i d'alguna manera això, sobre la base i sobre l'ingredient de la llibertat, doncs els podem transitar, els podem recórrer i sobretot els podem gaudir i els podem abocar ara des d'aquí d'una manera celebrativa i contents de poder-ho fer. El pare Mèneques, a Colònia, li van encomanar una església, que és l'església de Sant Pere, que és una església gòtica però que havia estat bombardejada quan la Guerra Mundial i la van reconstruir, però va quedar bastant despullada de tot. Aleshores, ell, una de les seves primeres intervencions va ser jo he de donar la mà als artistes, d'alguna manera. I com que l'absis era de forma poligonal, va llançar el projecte Trípticon. O sigui que el que s'exposés allà havia de ser un tríptic, amb tota llibertat, però havia de tenir 3 parts. Ha parlat el tríptic de Miró, doncs hi va Bacon, d'altres artistes, doncs va posar... Us va dir, podeu fer el que vulgueu aquí a l'església, però ha de tenir 3 parts. I aleshores es van trobar amb una primera sorpresa, que és que una obra d'art profà a dins d'un temple queda com sacralitzada, pren una altra dimensió. I una de les artistes que hi va col·laborar, una artista d'origen jueu, Rosemarie Trockel, simplement va posar 3 paraules, unes lletres negres, gruixudes, sobre fons blanc, que és Ich habe Angst, que vol dir jo tinc por. Jo tinc por. Els feligresos entraven allà a l'església i veien allò, jo tinc por. I un es va anar a queixar, perquè a vegades els feligresos no s'atreveixen a queixar-se als capellans, però un va dir, i va anar a entrar a la sagristia i va ser valent i va dir, escolti, jo vinc a l'església perquè tot l'any tinc por. I jo busco aquí consol i busco no tenir por, i vostè em fum aquí, jo tinc por. I ell va dir, bé, va ser una ocasió per parlar de Getsemaní. Clar, a Getsemaní Jesús va tenir por i va experimentar l'abandó de Déu. A vegades n'hem parlat amb el Marco, és el moment de l'abandó, potser és quan un encara se sent més fill, i més sent la presència de Déu. Va ser una ocasió. Aquest parament va inspirat a diversos artistes, i un d'ells, Fernando Prat, que és un artista xilè, però que té obra aquí a Catalunya, i aquest es va proposar treballar només amb coses que hi ha a l'església, o sigui, treballar amb pa d'àngel, que serveix per fer les sagrades formes, treballar amb ciris, treballar amb fum, fumant el paper, treballant amb els motllos per fer les formes, etc. I aleshores ell, un dels projectes que tenia era fer un altar de poliuretà, transparent en forma de retaule, ple de formes blanques, 40.000, i plantar-lo al mig de l'altar major de Santa Maria del Mar. Quan el va veure mossèn Martí Bonet i tot ningú es va atrevir, finalment van connectar amb l'Albergaria de Vic, que és un centre que el porta mossèn Josep Maria Riba, que té molta sensibilitat pels artistes contemporanis, i sí, van fer allà, van dir, aquí a la catedral, van fer com el doctor Torres i Bages, tens tota la catedral per treballar. I va fer una exposició molt valenta a la catedral, perquè ell, a més, ell és cristià catòlic, però tot en formes així. Per exemple, una de les seves obres és un confessionari amb un tronc grandiós d'arbre posat així en diagonal, volguem dir, aquí és per descarregar la teva consciència. Vinga, un tronc, no? Pel claustre feia passar la gent per sobre de motllos de sagrades formes. Amb un altar neoclàssic, va fer com una cascada de pa blanc, no? De formes blanques. Tot tenia un respecte extraordinari, no? A propostes així agosarades. I esclar, l'any 1999, Joan Pau II fa aquella carta als artistes, que va ser una carta, jo crec que molt ben rebuda, que diu, l'Església té necessitat dels artistes, us allarguem la mà. I ens sembla que els artistes també teniu necessitat de l'Església. Aquest divorci que hi ha hagut durant tants segles, Església i art, l'hem de superar i hem de trobar noves aliances, no?
I jo, de manera molt humil, però vaig dir, un dels anys que estava a Bufalà, amb el Javier Bustamante, vam dir, fem un projecte, que cada setmana hi hagi una obra d'art a l'altar que tingui relació amb l'Evangeli. És qüestió de trobar 52 obres d'art. I vam trobar uns quants artistes i cada diumenge la gent veia a l'altar una obra d'art, un quadre, que tenia relació amb l'Evangeli del diumenge, perquè a la gent li agrada la varietat. I aquí mateix vam fer un projecte d'antipendis. Aquí a l'altar hi ha una ranura i aleshores posàvem, segons el temps litúrgic, un antipendi pintat per un artista, amb els colors litúrgics. Com? Verd? No, ja t'ho ensenyaré després. Es posava aquí davant, a l'altar de fusta, aquí es posava un antipendi, una planxa de fusta, amb un tema més o menys litúrgic, però sobretot lliure, només havia de respectar el color litúrgic i prou. I la gent doncs, ho valorava, perquè la gent valora també la varietat. Ja dic, una peça d'art profà posada en un lloc sagrat esdevé sagrada. Molt bé, jo em sembla que ja hem recorregut un camí que no té fi, no? Però que, vaja, és interessant i, en tot cas, l'any que ve, o als 60 i tants, o als 70, ens tornem a trobar, reprenem el camí i ens el mirem des de la perspectiva d'aquell moment. Jo li volia agrair al doctor Bracons aquesta felicitació, així en forma de col·loqui festiu, perquè ell també ha fet 65 anys el mes de juliol. I ell i jo vam començar a anar a classe, l'any 79, a punta de metralleta dels grisos. O sigui, nosaltres vam fer la prova d'accés amb els grisos en allà, formant un cordó i entrant els alumnes amb la nostra preinscripció. Recordes, en aquells barracons que no sabies mai si hi hauria classe o no n'hi hauria, que les parets estaven plenes de pancartes, era el final del franquisme, no? I realment jo crec que això ens va unir moltíssim, amb aquella promoció, ens va unir, i ell té un humor, ja ho heu notat, que té un humor transcendental, no? És a dir, hem rigut molt plegats, hem rigut molt i hem gaudit i hem après molt plegats també. Moltes gràcies a totes i a tots per la vostra presència. Avui ens ha arribat aquesta obra d'art del Xavier Figueres, ha estat un present que m'han fet, que és Ramon Llull, i és la còpia d'una pintura que posaran en una església, crec que és la de Vall d'Oreig, perquè no hi ha imatges de Ramon Llull. Si us podeu acostar després a veure-la, hi ha tota l'art lul·liana resumida aquí. Ara, tots els que pugueu i vulgueu, doncs passarem a la cuina a fer un piscolabis i poder-nos saludar. I ja està.